1982, que era l'any internacional del minusvàlid. Que em penso que és el primer any que se celebrava. Es va celebrar, sí. Llavors vam fer una reunió a Torelló amb gent de la comarca, de Centelles, de Tona, de Sant Quirze, i allà va sortir de fer una associació, perquè tota la gent que llavors hi havia, minusvàlids i així, sempre havien d'anar a Barcelona a fer els papers. Llavors van dir, calla, per què no fem una associació i comencem aquí? L'Ajuntament ens va cedir una assistenta social que ens la deixàvem sempre un dia a la setmana, i ella és el que ens va anar encaminant, hem de fer això, hem de fer allò, i un minusvàlid ens va deixar el local, que era Antoni Planes. Tenia el local de baix a casa seva i allà vam començar. Ara en aquests moments estem treballant en diferents projectes, tenim un pla estratègic molt ambiciós i continuem oferint els serveis que fa anys que s'ofereixen, d'una banda d'assessorament cap a l'administració i la societat a nivell de superació de barreres arquitectòniques, però també molts més serveis als nostres usuaris, des d'assessorament sobre temes d'assistència social a fer cursos, tallers. Sí que estem molt orgullosos que ara estem constituint grups de participació. El de Manlleu ja fa un any o dos que funciona i està molt consolidat, però aquesta mateixa fórmula l'estem portant a altres municipis com a Centelles i Torelló i n'estem molt contents i tenim moltes expectatives amb aquests grups. Les tasques de l'ATFO que fem aquí amb la furgoneta és fer el transport adaptat de les persones en mobilitat reduïda i es tracta d'anar-los a buscar als seus domicilis, pujar-los a la furgoneta, ajudar-los, depèn si es van amb crosses, si van amb bastó, si van en cadira, pujar a través de la plataforma que tenim a darrere. I una vegada instal·lats bé a la furgoneta, ben assegurats, els portem aquí a l'associació a fer activitats de pintura, de ioga, o van als hospitals a fer rehabilitació, una miqueta això. L'objectiu de l'ATFO és sobretot créixer. Créixer, anar augmentant serveis, anar augmentant amb socis, que s'apunti més gent, que vinguin més minusvàlids, que n'hi ha segur molts que no ens coneixen, i això, que vagin venint, que vagin coneixent les activitats que fem, que anar ampliant i anar tirant endavant. És una tasca important per a aquestes persones. Sí. No, això sempre s'ha d'apoyar, aquestes coses.